En aquesta nova entrega de Tenis Català a Televisió reviurem la 41a edició de la Diada del Tenis Català, celebrada a l'Emilio Sánchez Club Esportiu, i la Diada del Tenis Gironí, que va tenir lloc al Club Tenis Llafranc. També reviurem les finals de la Lliga Catalana i el Campionat de Catalunya Benjamí Infantil de dobles. Comencem! El Club Esportiu Emilio Sánchez va acollir el passat divendres 9 de juny la 41a edició de la Diada del Tenis Català. Un any més va tornar a ser un èxit de participació, amb més de 220 representants de clubs catalans. També hi van ser presents Marisa Sánchez Vicario, presidenta del Club Esportiu Emilio Sánchez, Josep Maldonado, president d'Esport Solidari Internacional, Aleix Villatoro, director del Consell Català de l'Esport, i Jordi Tamayo, president de la Federació Catalana de Tenis. Durant la gala es va fer un reconeixement als clubs que enguany estan d'aniversari. El Club Tenis Mollet, el Club Tenis Rialenc, el Tenis Torelló i el Club Tenis d'Aro compleixen 50 anys d'història, mentre que el Club Tenis Vic en fa 75. També es va fer un reconeixement a l'Ajuntament de les Franqueses del Vallès per la seva aportació i col·laboració al tenis català. Després va ser moment de retre reconeixement als campions de Catalunya per equips del 2022, així com als clubs d'excel·lència del tenis català, Associació Casino de Tiana, Club Tenis de la Salut, Club Tenis Barcino, Club Tenis Andrés Jimeno, Reial Club de Polo de Barcelona, Club Tenis Vilanova, Atlètic Terrassa Hockey Club, Club Esportiu Laietà, Club Tenis Vic, Club Esportiu Valldoreig, Club Tenis Cardedeu, Club Tenis Els Gorgs, el Club Tenis Cerdanyola, el Club Natació Sant Cugat, el Club Tenis Sabadell, el Cercle Sabadellès, el Club Tenis Mataró, el Club Tenis Torelló, el Reial Club de Tenis Barcelona i el Club Esportiu Masram. El tradicional sorteig i l'actuació de Maria Jacobs van posar punt final a aquesta gala, que va servir un cop més per posar en valor la força del conjunt del tenis català. El Club Tenis Llafranc va acollir el dissabte 10 de juny la Diada del Tenis Gironí, amb la presència de Josep Lluís Marcó, president del Club Tenis Llafranc, Isidre Tenes, regidor delegat d'Esports de l'Ajuntament de Palafrugell, Anna Julià, representant territorial de la Secretaria General de l'Esport i de l'Activitat Física, i Jordi Tamayo, president de la Federació Catalana de Tenis. Durant la gala es va retre reconeixement als campions provincials per equips i també als individuals, en aquest cas a Darío Pérez, campió de Catalunya sènior més 40, Anna Maye, campiona de Catalunya infantil de dobles, Chiara Kucharzuk, campiona de Catalunya a la via en la divisió 2 i Clàudia Casas, campiona d'Espanya sub-14 de tenis platja i bronze a l'europeu. Per últim, també es va fer entrega d'una placa als clubs que els acredita com a clubs d'excel·lència del tenis català, el Club Tenis d'Aro, el Club Tenis Olot, el GEC, el Club Tenis Girona i el Club Esportiu Club Tenis La Bisbal. El Centre Municipal de Tenis de la Vall d'Hebron va acollir durant 2 caps de setmana la fase final de la Lliga Catalana per equips, una de les grans competicions del tenis català a la que participen anualment més de 1.000 equips i més de 10.000 jugadors i jugadores de 120 clubs d'arreu de Catalunya.
Enguany s'han disputat més de 18.000 partits individuals entre totes les categories. Després d'uns anys sense poder celebrar les finals en seu única, aquest any s'ha pogut recuperar aquesta gran festa del tenis català. El Club de Tenis Andrés Gimeno va acollir a finals de maig el Campionat de Catalunya Benjamí Infantil de Dobles Memorial Manuel Alonso. A la prova benjamí, Sana Jain i Lucía Redón es van proclamar campiones del quadre femení en superar Chloé Schultz i Carlota Rigot en un partit molt igualat que es va decidir en el super tiebreak. En el masculí, Maxime i Valentín Beloy es van imposar a Tita Jain i Alexander Belmonte per 5-4 i abandonament amb 1-3. En el dobles mixt, Marc Igual i Clàudia Babovic van vèncer Yannick Bruno i Lucía Redón en el super tiebreak. A la prova infantil, Chloé Rius i Olivia Poinsot, segones caps de sèrie del quadre, es van imposar a les màximes favorites, Judit Pla i Alexia Paula Bastos, també en el super tiebreak. En el quadre masculí, els primers caps de sèrie, Nicolau Canas i Adrià Velázquez, van complir amb els pronòstics superant a la final Alejandro Guardia i Òscar Darder per un doble 6-2. Per últim, en el mixt, Òscar Darder i Alexia Paula Bastos van superar Marc Castellví i Laia Lozano per un doble 6-3.